El programa operatiu FEDER 2014-2020 és un full de ruta per al creixement innovador, intel·ligent i sostenible de Catalunya. La Unió Europea va establir una estratègia de creixement per als propers anys anomenada Europa 2020 i a Catalunya vam dissenyar la nostra de pròpia per així fixar uns objectius en creixement intel·ligent, sostenible i integrador. L'altre punt de partida és la RIS3CAT, que defineix les polítiques en aquest àmbit. I per què programa operatiu FEDER? Doncs perquè es cofinança dels Fons Europeus per al Desenvolupament Regional. Amb un pressupost total de 1.670 milions d'euros, la Unió Europea n'aporta la meitat, és a dir, 835 milions, un augment del 68% respecte als programes anteriors. Mentre Europa 2020 ens diu el que hem d'aconseguir, la RIS3CAT com ho hem de fer i el FEDER ens dona els recursos, el nostre programa operatiu de Catalunya s'encarrega de fer-ho realitat, establint diferents eixos prioritaris en recerca, tecnologia, creixement empresarial, economia baixa en carboni i protecció ambiental. En recerca i innovació hem invertit 300 milions d'euros. Hem potenciat la recerca i el desenvolupament tecnològic a través del suport a empreses innovadores, la transferència de coneixements i la millora d'infraestructures científiques. El finançament de la Unió Europea, 2,5 milions d'euros, de fons FEDER, ha cofinançat la construcció i equipament de la seu de la Fundació Pasqual Maragall. L'edifici té els equipaments científics necessaris per a visitar els participants de l'estudi ALFA, més de 2.700 persones sanes que voluntàriament contribueixen als estudis de la Fundació. La contribució del programa operatiu FEDER ha estat singular, fer possible el primer centre d'investigació europeu enfocat a la recerca en prevenció de les malalties neurodegeneratives. Amb 153 milions d'euros hem millorat l'ús i la qualitat de les TIC facilitant-hi l'accés. Hem fomentat la connectivitat, l'economia digital i hem promocionat l'administració pública electrònica. La transformació digital de l'Hospital Vall d'Hebron al servei del pacient és un programa operatiu FEDER valorat amb 8 milions d'euros, dels quals rebem un ajut de la meitat i que ara mateix tenim en curs. Té dues grans línies d'actuació. Una primera orientada al pacient, aconseguir serveis digitals que li millorin l'experiència, tant des del punt de vista de rebre més informació, l'APP, la web, com des del punt de vista de millorar la seva experiència, amb eines de telemonitoratge, telemedicina, amb informació pels familiars mentre s'estan operant. I una segona línia d'actuació enfocada als processos, a millorar la seva eficiència mitjançant la seva digitalització i començar a utilitzar eines de traçabilitat d'actius i persones en temps real. Per millorar la competitivitat de les pimes hem destinat 131 milions d'euros i així facilitar l'accés al finançament per a la formació de noves empreses, donant suport a la creació i el desenvolupament de productes i serveis. L'ICF posa a disposició de les pimes dues línies de préstecs amb finançament dels Fons Europeus de Desenvolupament Regional de la Unió Europea. D'una banda, la línia ICF Eurocredit dotada amb 184 milions d'euros i cofinançada al 50% per l'ICF i els fons FEDER, per impulsar el creixement de les pimes, obrint nous mercats, desenvolupant nous productes i enfortint l'activitat de l'empresa. D'altra banda, hem creat una línia de finançament de 70 milions d'euros i finançada al 100% pel FEDER, per mitigar els efectes negatius de la Covid-19 sobre les petites i mitjanes empreses. Per a les pimes, aquests dos préstecs són una oportunitat per finançar amb unes condicions molt avantatjoses tant necessitats de circulant com projectes d'inversió a curt i llarg termini, com també per assegurar la continuïtat de les empreses durant la crisi provocada per la Covid. Gràcies als fons europeus es contribueix a augmentar la competitivitat, el creixement i l'ocupació de prop de 700 pimes a Catalunya. Amb una partida de 120 milions d'euros, hem afavorit el pas cap a una economia baixa en carboni en tots els sectors, millorant així l'eficiència energètica i apostant per les energies renovables. El perllongament dels ferrocarrils de Sabadell és un dels projectes que hem finançat. També l'estació d'autobusos de Girona, així com les actuacions a les línies 9 i 10 de la ciutat comtal. I a més, hem contribuït a la instal·lació de calderes de biomassa a la província de Barcelona. Hem invertit 116 milions d'euros en la cura del medi ambient, promovent l'eficiència de tots els recursos, conservant el nostre patrimoni natural i cultural i protegint tant els espais naturals com urbans. El projecte de recuperació socioambiental dels espais fluvials metropolitans s'emmarca en el conveni entre la Generalitat i l'àrea metropolitana de Barcelona per dur a terme actuacions metropolitanes en els eixos 2, 4 i 6 del programa operatiu.
Amb un cost subvencionable de 13,9 milions d'euros i una subvenció de 6,95 milions d'euros, s'intervé la regeneració de les conques del Llobregat, del Besòs i l'àmbit d'influència de Collserola. Ens trobem a la vall baixa del Llobregat, en aquest punt hi conflueixen dues actuacions amb una vocació clarament metropolitana, com és la millora i el condicionament del camí del riu i la construcció d'un pas fluvial que uneix els marges del Llobregat i connecta els municipis riberencs. Gràcies al FEDER es recuperaran 120 hectàrees i es preservarà la qualitat ecològica i paisatgística de la infraestructura verda metropolitana. Qualsevol institució amb projectes d'interès pot beneficiar-se del programa operatiu presentant-se a les nostres convocatòries. I fins i tot poden acabar obtenint el distintiu de bones pràctiques per haver fet una bona difusió, que hagin estat innovadors, resolt una debilitat regional, apostat per la sostenibilitat i seguit criteris d'igualtat. Ells han treballat per a una Catalunya més intel·ligent, sostenible i innovadora. I des del programa operatiu FEDER de Catalunya els hem ajudat a aconseguir-ho.